En aquest mural s'hi poden apreciar diferents elements que ens permeten apropar-nos a la figura de Ramon Boleda Cases. El coneixement, la inquietud, les ganes de saber són les que van motivar aquest pagès a buscar i investigar tot allò que feia referència a la seva vila natal. Al mural s'hi poden observar peces de ceràmica que fan referència al poblat ibèric dels Estingleis i, per extensió, al món dels Silergets. S'hi reconeix l'edifici del castell, l'església parroquial de Santa Maria i el santuari de Sant Pere Claver, pels quals sempre va mostrar un especial interès que va reflectir a través de les seves publicacions. La música també hi és present. Tot ho entrellaça. Hi trobem escrits els goigs de Sant Pere Claver. Boleda va formar part del cor de Sant Pere Claver, del cor d'homes de la parròquia i també va ser un assidu al cicle de concerts de Calprim. El mural en homenatge a Ramon Boleda Cases ens presenta una visió polièdrica de la vida, la família, el servei al municipi, el futbol, les tradicions i també l'afició i l'estima a la seva vila natal.